Sigueu benvinguts a celebrar la missa. Ara veig que m'havien descuidat d'engegar les espelmes. I ara, quan se m'acabin aquestes, no sé pas on anar-me a comprar, perquè jo havia anat als xinos a comprar les espelmes, i ara que els xinos estan tancats, no sé pas on anirem a comprar les espelmes per dir la missa. A veure... Doncs pues bueno, som-hi a començar la missa d'avui, que és dia... Quin dia som avui ja? Som dimarts, sí. Clar, com que ahir era la festa de la Mare Déu de Montserrat, la festa de la Mare Déu de Montserrat, estic una mica desubicat, però avui som dimarts. Dimarts de la tercera setmana de la Pasqua. La Pasqua va caminant, va avançant, i nosaltres també interiorment hem d'anar creixent espiritualment. Hem d'aprofitar aquest temps, Hem d'aprofitar aquest temps que Déu ens regala. Sempre, tot el temps és un regal de Déu, Sempre, tot el temps és un regal de Déu i l'hem de saber aprofitar, l'hem de saber aprofitar. Pues vinga, comencem tot cantant. Lluem el Senyor, aleluia, perquè ens ha salvat, aleluia. Lluem-lo tots junts, sentim-nos germans, aleluia, aleluia, perquè ell és bondat, aleluia, i el món ha creat, aleluia. Lluem-lo tots junts, sentim-nos germans, aleluia, aleluia. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant, el Senyor sigui amb vosaltres. Germans, purifiquem el nostre cor tot dient: jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva, de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Preguem. Senyor, vos que obriu les portes del vostre regne als qui han nascut de l'aigua i de l'Esperit Sant, augmenteu la caritat en els vostres servents perquè, purificats dels pecats, obtinguin tot allò que la vostra bondat els promet. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que en vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant. Déu pels segles dels segles. Amén. Lectura dels Fets dels Apòstols. En aquells dies, Esteve deia al poble, als notables i als mestres de la llei: vosaltres, rebels al jou, orelles i cors incircumcisos, feu igual que els vostres pares, resistir l'Esperit Sant. Quin dels profetes no van perseguir els vostres pares? Van matar els qui anunciaven l'adveniment del just, que vosaltres vau trair i assassinar. Vosaltres que havíeu rebut la llei per ministeri d'àngels, però no l'heu guardada. En sentir això, els cors s'acaben de ràbia i estrenyien les dents. Esteve, ple de l'Esperit Sant, fixà al cel la mirada i veia la glòria de Déu, i que Jesús s'alçava ferm a la dreta de Déu.
Llavors digué, veig obert el cel i el fill de l'home ferm a la dreta de Déu. Ells es taparen les orelles, es llançaren tots alhora contra ell, cridant tant com podien, i el tragueren fora de la ciutat per apedregar-lo. Els testimonis deixaren els seus mantells, als peus d'un jove que es deia Saula. Mentre l'apedregaven, Esteve pregava, «Jesús, Senyor, rebeu el meu esperit». Després caigué de genolls i cridà, «Senyor, no els tingueu en compte aquest pecat». I havent dit això, va morir. I Saula era dels qui demanaven la mort d'Esteve. Paraula del Senyor, lloança a vos, oh Crist. En el Salm podem respondre, Pare, confio el meu alè a les vostres mans. Pare, confio el meu alè a les vostres mans. Senyor, sigueu el meu castell inexpugnable, la meva roca salvadora. Per a mi sou penyal i plaça forta. Per amor del vostre amor, guieu-me i conduïu-me. Pare, confio el meu alè a les vostres mans. Confio el meu alè a les vostres mans. Vos, Déu fidel, m'heu rescatat. Jo he confiat en el Senyor, en quin got garantiré el vostre amor. Pare, confio el meu alè a les vostres mans. Deixeu veure el vostre servent, la claror de la vostra mirada. Salveu-me per l'amor que em teniu. Els qui s'arreceren en vos, els amagueu a la vostra presència, lluny de les conjuracions humanes. Pare, confio el meu alè a les vostres mans. Al·leluia, al·leluia, al·leluia. El Senyor sigui amb vosaltres i amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps la gent digué a Jesús, quin senyal prodigiós ens doneu perquè nosaltres us creguem? Què podeu fer? Els nostres pares estan en el desert menjaren el manà, tal com diu l'Escriptura. Els donà l'aliment del seu blat celestial. Jesús els respongué, us ho dic amb tota veritat, el pa que us va donar Moisès no era el pa de debò, el pa del cel. Però el meu pare sí que us dona l'autèntic pa del cel, el pa de Déu. És el que baixa del cel per donar la vida al món. Li diuen, Senyor, doneu-nos sempre aquest pa. Els diu Jesús, jo sóc el pa que dona la vida. Els qui venen a mi no passaran fam. Els qui creuen en mi no tindran mai més set. Paraula del Senyor. Lloança a vos, oh Crist. Doncs molt bé. Avui hem escoltat la primera lectura del llibre dels Fets dels Apòstols, com tots aquests dies de la Pasqua, que vol dir les coses que feien els primers apòstols i els primers deixebles de Jesús, i l'Església que comença i es comença a formar i comença a créixer, créixer, créixer. I avui hem escoltat com una d'aquestes persones, doncs mor màrtir, és Esteve. Nosaltres aquí a la parròquia de Sant Esteve, de Tordera, precisament el tenim com a patró. El que passa és que, clar, com que Sant Esteve és el 26 de desembre, l'endemà de Nadal, i aquí tot el món, és pagès i treballa la terra i tot això, fer festa en ple hivern és complicat, és difícil. I per això mateix es va traslladar la festa a Sant Bartomeu, que és el patró ara de la parròquia. El titular Sant Esteve i el patró Sant Bartomeu. Però bé, aquí està. Avui hem llegit la història de la mort de Sant Esteve. Com va morir Sant Esteve? A cops de pedra. A cops de pedra, sí. Va morir màrtir a cops de pedra. Per això mateix, sempre que visiteu una església, si veieu un sant vestit així com de mossèn, que té una palma, que vol dir màrtir, i en la mà hi té tot de pedres,
vol dir que aquest és Sant Esteve, perquè el varen matar a cops de pedra. Però bueno, ara no voldria jo posar-me negatiu o posar-me en coses així una mica tristes. Fixeu-vos en quines paraules tan maques Sant Esteve doncs acaba la seva vida i dona testimoni de que creu en Jesús. Sant Esteve, quan estava davant dels jueus que el perseguien, igualment com a Sant Pere i a Sant Joan, perquè parlaven de Jesús i no paraven de parlar de Jesús i de dir que Jesús era el que havia de salvar el món, salva el món. I aquella gent no volien escoltar-ho. Deien, no acceptem a Jesús com el nostre salvador. Doncs Sant Esteve els hi diu, vosaltres heu conegut a Jesús i vosaltres heu vist els seus miracles i escoltat les seves paraules i encara no voleu creure. I de manera que aquella gent ja el varen agafar i el varen portar a fora del poble per apedregar-lo. I en aquell precís moment, quan estan a punt de matar a Sant Esteve, de fer-lo màrtir, Sant Esteve aixeca els ulls cap al cel i veu una cosa. Quina és la cosa que veu Sant Esteve? Diu que va veure el cel obert i a dalt en el cel Jesús, assegut al costat de Déu, que en aquell moment es posava dret. Què vol dir això? Vosaltres, m'imagino que us heu fixat alguna vegada anant d'excursió o anant caminant pel carrer, que mires cap al cel i hi ha tot de núvols, i com que fa vent, se separen i queda un forat blau, veritat, com si allà no hi ha núvols, com si veiéssim ja el cel sense núvols. Doncs Sant Esteve li va passar una cosa semblant. No perquè veiés el cel, sinó perquè va veure el cel de veritat, on Déu hi és. I per això mateix ell diu que va veure el cel que s'obria, com si fos una porta, una finestra, veritat, uns núvols que se separen. I en aquell moment, Sant Esteve, què és el que veu? El seu estimat Jesús. El seu estimat Jesús. Sant Esteve estimava Jesús. Tenia fe en Jesús. Per això mateix, allà, quan ell es posa a resar, abans de morir, mira cap al cel i Jesús li regala de poder veure, de poder veure'l amb ell, a Jesús, dalt del cel, al costat de Déu. I en aquell moment que es posa dret, és com si diguéssim Jesús que diu, Esteve, estic al teu costat i jo te defensaré. Què vol dir que te defensaré? Doncs que te vull amb mi, al costat de Déu, en el cel, perquè siguis feliç per sempre, perquè tu m'estimes tant, perquè tot el que has dit i tot el que has predicat és la bona notícia que jo t'he ensenyat. Per tant, Esteve, jo te vull en el cel, en el meu costat, perquè siguis feliç per sempre. Veieu? Per això mateix, Sant Esteve no li va fer por, bueno, una mica de por potser sí, però no li va fer pes el fet de dir ara me faran mal aquesta gent i hauré de morir així. Sant Esteve va pensar en Jesús, lo molt que ell estimava Jesús i que li oferia la seva vida. I Sant Esteve diu, ofereixo't Jesús, us ofereixo't la meva vida. Per tant, veiem que Sant Esteve és un sant que mor màrtir, declarant que estima, que creu en Jesús, igual com nosaltres hem de fer, i que a pesar que aquells senyors dolents li feien mal, ell no es tira enrere ni diu, bueno, crec en Jesús però no gaire, estimo Jesús però no gaire, no. Ell va dir, estimo Jesús fins al final de la meva vida i sempre l'estimaré. I faré la seva voluntat, faré el que ell vol i faré així la voluntat de Déu. Veieu quines paraules tan maques de Sant Esteve? I això és el que hem d'aprendre també a fer tots nosaltres. Perquè de vegades, doncs, quan les coses ens acosten, quan les persones no creuen i ens miren malament i diuen, ah, tu vas a missa, ah, tu creus en Déu, tu creus en Jesús, agafem i tenim com vergonya. Vergonya de què? Vergonya de què? Si Jesús ens estima, i tu també has d'estimar a Jesús, tant com Sant Esteve, que diu, Jesús, t'entrego el meu cor, t'entrego el meu esperit. Això és el que hem de fer tots nosaltres. I bé, després l'altra lectura que hem escoltat, i amb això acabo. És un moment en què els jueus parlen amb Jesús i li diuen, Jesús, que tu ets una persona molt especial,
però no ens acabem de creure que tu siguis enviat de part de Déu. Fes-nos el miracle, va. Serà que no n'havien vistos de miracles, però en volen un altre més. I Jesús els diu, mireu, no us donaré cap miracle, si m'ho demaneu així. Jo no faig els miracles per fer espectacles, per divertir la gent. Si vosaltres no voleu creure en mi, encara que faci tots els miracles del món sencer, vosaltres no hi creureu. M'heu d'estimar, perquè jo he vingut per donar la vida al món, jo sóc el pa de vida. I els jueus diuen, ai sí, aquell pa que Déu feia ploure, com si fos una rosada, eren uns grumolls petits que llavors feien unes boles amb aquests grumolls que quedaven allà en el desert, quan varen fugir d'Egipte, doncs feien uns grumolls i quedava així com si fos un panet petit. Això és el mannà, veritat? El mannà, que varen menjar els israelites, els jueus, doncs sortint d'Egipte cap a la terra promesa. I Jesús diu, no, diu, mireu, els vostres pares, volguem dir, els vostres rebesavis o recatabesavis, quan varen sortir d'Egipte, varen menjar el pa que Déu els hi regalava des del cel, que era com cada dematí quedaven com uns grumolls en allà, a sobre de les coses, en el carrer, i ho collien i feien així unes boles i quedava com, bueno, com si fos un bollicau, com si fos un pa així petit, no? I Jesús els diu, aquest pa el varen menjar, però varen morir, perquè no és el pa del cel que jo estic enraonant. El pa del cel sóc jo. I en aquell moment tots varen dir, valga'm Déu, ara sí que veiem que t'hem de menjar a tu, Jesús. T'hem de menjar, vols que et mengem? I Jesús ja sabia el que explicava. Jesús explicava l'Eucaristia, el pa de l'Eucaristia, en el qual prenem el cos de Crist, prenem a Jesús, i ell està dintre nostre. Jesús no deia que el mosseguéssim amb ell en aquell moment, sinó que, com que ell entregaria la vida a la creu, i just el dia abans d'entregar la vida a la creu, ell reuneix els apòstols i agafa el pa a l'hora de sopar, el trenca i diu, preneu, aquest és el meu cos entregat per vosaltres. Doncs aquest és el cos de Crist que hem de menjar i és l'autèntic pa del cel que ens ajudarà a creure, que ens ajudarà a ser bons, que ens ajudarà en les dificultats, que ens ajudarà en tot moment, que omplirà la nostra vida. Veieu? Aquest és l'autèntic pa del cel que Jesús vol que mengem. Doncs bé, ara que hem explicat les lectures aquestes, continuem amb la missa, contents perquè hem escoltat la història del martiri de Sant Esteve i acaba bé el martiri de Sant Esteve. Per què? Perquè Sant Esteve pujarà després cap al cel que Jesús el li donarà la vida del cel, no el ressuscitarà. Li donarà la vida del cel, el premi de la vida del cel, igualment com Jesús ens donarà i ens pot donar a tots nosaltres si mentre hem viscut en aquest món hem sigut bons com Jesús era. I per poder ser bons necessitem forces. I d'on traiem les forces? De l'Eucaristia, que prenem el cos de Crist i és Jesús mateix que entra dintre nostre i ens dona aquesta força que tant ens fa falta. Doncs vinga, continuem amb la missa. Us beneïm, Senyor Déu, de l'univers per aquest pa que hem rebut de la vostra bondat, que és fruit de la terra i del treball dels homes. Us el presentem perquè es converteixi per a nosaltres en pa de vida. Que Déu sigui beneït per sempre. Us beneïm, Senyor Déu, de l'univers per aquest vi que hem rebut de la vostra bondat, que és fruit de la vinya i del treball dels homes. Us el presentem perquè es converteixi per a nosaltres en beguda espiritual. Que Déu sigui beneït per sempre. Accepteu, Senyor, el nostre cor penedit, que aquest sigui el nostre sacrifici agradable a la vostra presència, Senyor, Déu nostre. Renteu-me ben bé de les culpes, purifiqueu-me de tots els meus pecats, perquè amb puresa de cor us pugui servir tots els dies de la meva vida. Posem-nos drets, preguem, germans, perquè aquest sacrifici, meu i vostre, sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. El Senyor rebi de mans vostres
aquest sacrifici, a lloança i glòria del seu nom, també pel nostre bé i de tota la seva santa Església. Rebeu, Senyor, els presents de la vostra Església exultant, i ja que en la resurrecció del vostre fill li heu donat un motiu tan gran de joia, concediu-li també el do d'una alegria que no s'acaba. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres i amb el vostre esperit. Amunt els cors, els alabem al Senyor. Us donem gràcies, donem gràcies al Senyor Déu nostre, que al fer-ho és de justícia. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació. Que sempre, Senyor, lluem, però més que mai en aquest temps, que Crist, la nostra Pasqua, ha estat immolat. Per ell, els fills de la llum neixen a la vida eterna i són obertes als fidels les portes del vostre regne. En la seva mort, la nostra mort ha estat vençuda. En la seva resurrecció, tots hem retornat a la vida. Per això, ple de la gran joia de la Pasqua, d'un cap a l'altre de la terra, tot el món exulta. I també els àngels i els arcàngels, i tots els estols celestials canten l'himne de la vostra glòria, tot dient: Sant, Sant, Sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosanna a dalt del cel, beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna a dalt del cel. Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que hi davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i, dient l'acció de gràcies, al partir i el donar als seus deixebles, tot dient: Preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per a vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i, novament donant-vos gràcies al passar, als seus deixebles, tot dient: Preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança, nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció, esperem el vostre retorn, Senyor Jesús. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre fill, us oferim, o Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, i us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els qui participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església estesa per tot el món. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Francesc i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Admeteu-vos a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu estimadíssim espòs, amb els apòstols, amb Sant Esteve i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre fill. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare, omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén.
La veritat és que Sant Esteve és un sant que mentre vivia feia miracles, igualment com Sant Pere i Sant Joan. I la gent, en lloc de caure a terra, ajoellada i dient «Oh, que meravellós que ets, ara creurem en tu», doncs volien més, volien més, volien més miracles i no volien creure a Sant Pere, Sant Esteve, Sant Joan. Això ens ha de fer pensar a nosaltres que quan una persona de vegades no vol creure, per més coses que li diguis, és tan tossut que no vol creure en Jesús. De manera que el que hem de fer nosaltres és fer el que ens diu el cor, fer el que Jesús ens diu a nosaltres en el nostre cor, i, doncs, bé, el tema dels miracles, doncs, no són tan importants. El que és important és obrir el cor a Jesús. Per això mateix, de vegades, nosaltres li diem: Jesús, si m'ajudes amb aquesta cosa, creuré en tu. Jesús, si fas aquesta cosa, creuré en tu. Jesús, i com si el poséssim a prova, Jesús. Això no està bé. Ara nosaltres resarem l'oració del Pare Nostre, amb la qual li diguem: el nostre pa de cada dia, doneu-nos avui. Per tant, Déu meu, ajuda'm en el dia d'avui, per allò que necessito avui, segons la teva voluntat. Perquè, si no, podríem dir: Déu és dolent perquè hi ha un virus que mata les persones. Déu no ha deixat de ser tan bo com és mai. Mai ha deixat de ser bo, Jesús. Però hi ha un misteri aquí. A vegades no entenem com és que ens passen coses dolentes que no ens agraden i, doncs, em posen trist el nostre cor, veritat? Però per això tenim l'oració, per entendre què vol Déu amb totes aquestes coses que passen i també per demanar força per poder passar i tirar endavant amb aquestes coses que passen. Resem. Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. No permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ara deslliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals. Feu que hi hagi pau als nostres dies i, per la vostra misericòrdia, guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador, perquè som vostres per sempre el regne, el poder i la glòria. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols: us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos que vivim i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb tots vosaltres, i amb el vostre esperit. Doneu-vos la pau. A veure... on tinc jo? Aquí tocs. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, doneu-nos la pau. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, doneu-nos la pau. Mireu, Jesús, l'anyell de Déu que lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, jo no sóc digne de que entreu a casa meva. Digueu només de paraula i serà salva la meva ànima. El cos de Crist ens guardi a tots
per la vida eterna. Amén. Doncs bé, ara demanem-li a Jesús que vingui al nostre cor, que vingui a la nostra vida, que ens doni forces per viure cristianament, per poder superar, doncs, la por, poder superar, doncs, els moments difícils, poder donar el millor de nosaltres mateixos, encara que costi, perquè aquesta és la voluntat de Déu i és el que Jesús també va fer. Senyor, mireu benigne el vostre poble i concediu-li d'arribar a la glòria incorruptible de la resurrecció, ja que us heu dignat a renovar-lo amb aquests sacraments de vida eterna. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres i amb el vostre esperit. Que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Germans, aneu-vos-en en pau. Aleluia, aleluia. Donem gràcies a Déu. Aleluia, aleluia. Doncs molt bé, ja hem celebrat la missa en el dia d'avui. Lo important de la missa és obrir el cor i dir-li, Jesús, aquí estic, vine dintre el meu cor. Fes-me sentir el teu amor, fes-me ser bo, fes-me ser un reflexe de la teva imatge, que tu eres tan bo i jo ho seré, potser només una miqueta, però cada dia una miqueta més, amb la teva ajuda. Pues vinga, ens veiem, si Déu vol, aquest vespre, a l'hora santa, a 9:15 del vespre, de la nit, i si no, fins demà, si Déu vol, a les 12. Adéu.